Coneixes els teus drets com a ciutadà quan et relaciones amb l'administració pública? Consulta o sol·licita qualsevol informació pública rellevant d'acord a la Llei de Transparència. Tria el canal de relació per a cada tràmit, presencial o telemàtic. Pots fer tots els tràmits electrònicament en qualsevol lloc i moment. No has de portar dades i documents que ja té l'administració. Rep les notificacions per mitjans electrònics si així ho prefereixes. Obté un rebut electrònic de les teves sol·licituds com a comprovant. Sempre has de poder verificar els responsables. Coneix l'estat de tramitació dels teus expedients per mitjans electrònics. Recorda que pots rectificar, limitar o fins i tot suprimir les teves dades.